Els que surten aquests dies de l'estació de metro de la Teixonera es troben amb aquesta imatge espectacular, un artista plàstic pintant un mural de grans dimensions a la mitgera que hi ha just al davant. M'agrada que generin debat, que desperti interès, que alguna gent es pugui interessar per què és el que s'està representant i d'alguna manera això impliqui una mica o motivi a la gent a conèixer el seu passat immediat i del territori. L'obra reivindica el fenomen de l'autoconstrucció, clau en el creixement del barri als anys 60. Recull, de fet, el moment en què s'estava construint aquest edifici, situat just davant del nou mural. Això sí, amb una mirada nova. Les dones són les que estan treballant, que estan passant-se unes cubetes de ciment i són els homes els que estan atenent els fills. No? Això, a part de ser una mirada al passat, també és una mirada al futur o una mica en un clau de present d'intentar buscar una mica la representació de tots els sectors i no que una part quedi invisibilitzada. La imatge ha estat triada per la Taula de Memòria Històrica de la Teixonera, iniciativa del Pla de Barris, que és qui ha impulsat el projecte. El Pla de Barris el que vol incidir és amb el tema de reconeixement i millora de la història, del patrimoni, del reconeixement d'aquests barris. El mural es titularà Amb les nostres mans, estarà enllestit dilluns i s'inaugurarà amb una festa per tot el barri a mitjans de setembre.